Bona tarda. Us presentaré aquest PowerPoint que he preparat per a aquesta ocasió. I primer de tot, agrair l'excel·lent organització d'aquesta trobada que és tan important pel professorat Nobel, però també és important per totes i tots nosaltres. A més de l'organització, per mi és un plaer infinit que aquest acte sigui presidit per Raquel, la directora general avui, però que primer ha sigut una directora d'una escola, comunitat d'aprenentatge, que ha fet possible el dret a l'educació de nens i nenes en què habitualment se'ls condena al fracàs des de petits i petites amb prejudicis, amb fakes, com que els resultats educatius depenen del nivell socioeconòmic, de la diversitat cultural i de la titulació del pare o sobretot de la mare. Les tres són fakes, estan desmentides des de fa temps per la comunitat científica internacional. Des de l'any 73 ja va sortir un especialista, un monogràfic en la Harvard Educational Review, però encara està bastant present en les nostres vides i en les vides professionals també. He preparat 4 apartats. El primer, pròpiament el més teòric, que és el que més, interessa, evidències científiques d'impacte social, i després apuntaré les evidències científiques d'algunes actuacions educatives d'èxit, si bé les actuacions educatives d'èxit seran molt millor explicades que per mi, per les escoles que a continuació us demostraran com ho estan fent, com ho heu de fer també el professorat Nobel que esteu incorporant-vos en aquest moment. Anem primer a aclarir una mica aquest concepte d'educació basada en evidències científiques, etc., perquè, com podeu comprovar, fa uns quants anys només el CREA parlava d'això a l'estat espanyol. I ara els que els criticaven perquè parlaven d'això i se basaven en ocurrències i en bulos, ara el que estan fent és dient que les seves ocurrències i les seves fakes són evidències científiques també. Llavors convé clarificar-ho. Mireu, des del 30 de setembre teniu oberta una consulta pública de la Comissió Europea, de la DG Education, sobre camins cap a l'èxit escolar. No és que la DG Education no conegui ja quins són aquests camins. I a més, com veureu en la presentació que m'han encarregat de 40 minuts amb aquest títol, veureu que ja poso algunes diapositives de com la DG Education des de fa molt de temps, principalment des del 2011, any que es va acabar Included, no para d'emetre comunicats, d'emetre directrius, de quines són les actuacions que s'han de fer si volem portar a l'èxit educatiu i social del nostre alumnat. Sinó per fer un debat obert, públic a tota la ciutadania de la Unió Europea, perquè preocupa molt una cosa en la Comissió Europea, i és per què quan portem els nostres fills i filles, jo tinc 2 fills de 5 i 8 anys, i quan els porto a l'hospital o al CAP, jo ja sé que el que els donaran està prèviament avalat científicament, publicat en Lancet o en altres de les primeres revistes científiques de salut del món. I sé que quan surti un tractament millor es publicarà en aquestes revistes i només després d'haver-se publicat en aquestes revistes es farà en els hospitals als quals porto els meus 2 nens i els CAPs, etc. I a la Comissió i a la DG Education li preocupa molt que això no passa en les escoles, especialment d'alguns països. Que pots portar els teus fills i filles a les escoles i es fan coses, innovacions, projectes, idees, ocurrències, experiències que no han sigut publicades en cap revista científica,
que no hi ha cap evidència científica de que aquestes actuacions milloren els seus resultats educatius i que molt freqüentment hi ha evidències científiques de que empitjoren, diguem, aquests resultats. No cal que digui, suposo, que evidències científiques no és el que diu tal catedràtic o catedràtica d'universitat, i molt menys cap fundació. Evidències científiques és el que es publica en la revista educativa de Harvard, en la revista educativa de Cambridge i en les demás revistes d'educació que estan dins dels rànquings científics internacionals. Perquè si bé el que s'ensenya i el que catedràtics i catedràtiques ensenyen a les facultats de Medicina prèviament s'ha publicat en aquestes revistes, el que ensenyen la majoria de catedràtics i catedràtiques de les facultats d'educació mai s'ha avalat ni publicat en cap d'aquestes revistes científiques i així passa també amb el que diuen la premsa o el que diu, diguem, les fundacions, per molt que surtin en els mitjans de comunicació. Ahir hi ha hagut al Palau Macaya un debat amb una persona de TV3, una persona de Televisió Espanyola i una recercadora del CREA, i han conclòs que la informació que dona la premsa i els mitjans de salut sí que prèviament està publicada en les revistes científiques corresponents, però la informació que donen d'educació i de gènere no està basada en publicacions científiques, sinó en ocurrències que la majoria de les vegades empitjoren l'educació i empitjoren el gènere. Les evidències científiques d'impacte social és el que el programa d'investigació científica més gran del món, més important, de més diners, de més inversió, porta la Comissió Europea a través d'un ministeri, d'una DG, que és d'investigació científica o de ciència, si el voleu anomenar. I aquest programa, l'actual Horizon Europe, que ha començat aquest mateix any i durarà fins al 2027, dedica una inversió encara més gran en totes les àrees científiques i l'esteu pagant vosaltres i jo, l'estem pagant dels nostres impostos. I llavors, lògicament, la Comissió Europea vol que aquestes evidències científiques que es troben en aquest programa s'utilitzin en els diferents camps. A mi em van contractar per dirigir a les persones de ciència que també se van seleccionar, de medicina, d'enginyeria, d'investigació de l'espai, i jo vaig ser el director, diguem, d'aquestes persones de ciència per l'impacte social, per aconseguir que aquests coneixements científics que s'estan trobant siguin usats, utilitzats de forma que milloren les vides de la població. En la majoria de camps científics, l'únic problema era fer arribar aquests coneixements a tota la població. En el cas de l'educació, del gènere i d'algun altre camp, el problema no era això. El problema és com fer front a la gran campanya que hi ha d'interessos diversos, d'interessos econòmics, d'interessos de protagonismes, etc., que intenten amagar el que són les evidències científiques. Molta gent que, entre altres llocs, a l'estat espanyol, acaba un doctorat en educació i ni sap que existeix la revista Cambridge Journal of Education, o que acaba un màster de gènere i ni sap que existeix la revista Violence Against Women, perquè se les ha amagat durant aquests processos formatius. I jo he sigut l'encarregat d'aconseguir, amb aquest equip de 17 persones de ciències diverses, aconseguir que el que es fa en aquesta tasca científica d'aquest programa serveixi pels objectius de desenvolupament sostenible fixats per la ONU, dels quals el quart, com podeu veure, és l'educació de qualitat, diguem, per a tothom. Teniu les publicacions corresponents del que vam fer, els teniu gratuïtament en internet,
publicades, això sí, de moment només en anglès per la pròpia Comissió Europea. Bé, d'ahí surten el que són les actuacions d'èxit de les evidències científiques d'impacte social en els diferents àmbits. Per exemple, en educació. Les actuacions educatives d'èxit són les actuacions que la comunitat científica internacional ha presentat evidències que donen les millores més grans de resultats en tot tipus d'aprenentatges. És així de senzill. És qüestió de dir, volem millorar els resultats d'aquesta escola i això és comunitats d'aprenentatge. Comunitats d'aprenentatge s'avança al que seran totes les escoles per obligació d'aquí a poc temps. La vocació del projecte de comunitats d'aprenentatge des del principi que va sorgir és desaparèixer, perquè ja no serà necessari quan això funcioni d'aquesta manera. Podeu veure països, si no cal anar a Finlàndia, podeu anar a Anglaterra, el que sigui, veureu que abans d'introduir-se qualsevol innovació en una escola té l'obligació l'escola d'enviar a totes les famílies els articles científics, els articles científics, repeteixo, no el que diu la premsa, no el que diu una fundació, no el que diu la tele, els articles científics que demostren que la innovació que es portarà a terme millorarà els resultats dels nens i de les nenes, dels nois i de les noies. Comunitats d'aprenentatge no és més que això. Anar introduint en l'escola, substituir els prejudicis, les fakes, substituir les actuacions que generen fracàs, etc., per aquelles actuacions que en diferents centres educatius d'Europa, de fet, en tots els que han millorat molts els resultats, com el Joaquín Ruyra i molts dels països, han aplicat aquestes actuacions educatives d'èxit. I les que no les han aplicat, aquestes actuacions, no han obtingut grans millores, diguem, de resultats. Quan em van donar la medalla d'or d'Andalusia per aquest tema, van venir tota la meva família a Sevilla, des de Bilbao, i el meu germà, que era enginyer aeronàutic, em prenia el pèl en el sopar. Diu, Ramonxo, per què t'han donat aquest premi? Perquè dius que en les escoles s'ha d'aplicar el que està demostrat científicament que millora els resultats. Això també me passava en aquesta comissió de 17 persones de ciència de la Comissió Europea. Les costava creure que en les escoles no s'introduïen aquelles actuacions que estaven demostrades científicament que donaven els millors resultats. Com he dit abans, la Comissió Europea no para d'emetre primer comunicats, després va crear aquesta maleta de recursos per a les escoles dient quines actuacions són les que milloren els resultats. Estan publicades gratuïtament en internet, però no s'estranyeu si en la Facultat d'Educació on heu fet els estudis no s'ho han explicat, inclús s'ho han amagat, perquè en el moment que això se coneix i s'aplica, s'obtenen millores de resultats i s'acaben bastants negocis, diguem, de projectes que no només no milloren els resultats, sinó que freqüentment, no sempre, però freqüentment els empitjoren. I això és complir els drets humans. No només el dret a l'educació, sinó el dret a la ciència. L'article 27 de la Declaració de Drets Humans que diu que tota persona té dret a participar del progrés científic i dels beneficis que en resultin. Mireu, en aquest programa hem aplicat, el programa Horizon Zero, per totes les ciències, hem aplicat dos principis de l'aprenentatge dialògic. El primer, com sabeu, dels 7 principis és el diàleg igualitari. En aquests moments, per poder investigar en aquest programa en qualsevol ciència, es necessita presentar un pla de cocreació. És a dir, que els coneixements científics s'elaborin conjuntament en diàleg igualitari entre les persones de ciència i la ciutadania. Jo aquest matí mateix he estat avaluant propostes no d'educació, sinó d'un altre àmbit, presentades a aquest programa, avaluant si estaven plantejades des d'un projecte
des d'un pla de co-creació. Diàleg igualitari. No serveix el que diu el que té l'estatus de persona de ciència o de professora o de mestre o àvia d'un alumne, sinó serveix les evidències que presenta per argumentar el que està dient. I l'altre principi que hem aprovat com a requisit en aquest programa Horizon 2020 i que és també un principi de l'aprenentatge dialògic és la dimensió instrumental. Tot el que es faci ha de repercutir impacte social en el benefici i en la millora de resultats en tots els àmbits de la vida de la gent. Per fer això, la DigiResearch va fer una convocatòria per crear aquestes plataformes que dic. Jo vaig presentar una proposta i l'estic dirigint ara. Amb milions d'euros, etc. Quin és l'objectiu? L'objectiu és que tota la població europea, tota la població de la Unió Europea, pugui distingir en el que són bulos, fakes, o com vulgueu dir, hoax, i el que són evidències científiques. I no només pugui distingir, sinó que pugui participar en la clarificació del que són evidències i el que són bulos. I això ja ho podeu utilitzar. Utilitzar o no aquesta eina repercuteix en la millora de resultats de qualsevol escola, sigui comunitat d'aprenentatge o no ho sigui. Si bé són les comunitats d'aprenentatge en general les que més utilitzen aquest tipus d'eines. Per exemple, està la premsa plena, estan les universitats espanyoles plenes d'aquesta afirmació. Les escoles no serveixen per superar les desigualtats, només serveixen per reproduir-les. D'autors ignorants com Bourdieu, Passerón, Althusser i altres espanyols que de moment prefereixo no dir, però si em pregunteu ho diré. Quina barbaritat! Com es poden dir aquestes barbaritats? Llavors, una persona sent sol i llegeix això en les xarxes, en la premsa, i ho posa. Diu, oye, vull saber si això és evidència o no. I ràpidament moltes persones que estan participant també en la plataforma busquen articles científics i veuen que no hi ha ni un sol article científic que avali aquesta barbaritat i que tots els articles científics el que demostren, com diu Amartya Sen, Premi Nobel d'Economia i principal economista de les igualtats, que l'educació és l'única possibilitat que tenen quantitat de sectors desafavorits per sortir de les seves desigualtats, però que també és l'eina que tenen els sectors de nivells socioeconòmics més alts per poder també triomfar en les seves aspiracions professionals. Us aconsello molt usar aquesta plataforma a Diana i també la plataforma SAFO, perquè també en aquest projecte que dirigeixo hem de fer la possible distingir entre bulos i evidències en el camp del gènere, que ja dic que a l'estat espanyol hi ha encara més bulos en gènere, diguem que en educació, i sabeu que està molt vinculada l'educació als temes de gènere. Per exemple, no lluitar contra la violència de gènere aïlladora, la violència que fan contra la poca gent que l'estat espanyol i sobretot en les universitats defensem a les víctimes, llavors les contínues campanyes de desprestigi, atacs, amenaces, etc., que es fan si no lluitem contra això, no es poden superar la violència de gènere. Ahí tothom pot participar, per exemple. Posen una afirmació que va fer un autor, Ausubel, el de la construcció, el de l'aprenentatge significatiu, aquesta concepció constructivista d'aprenentatge significatiu, que mai s'ha ensenyat en cap universitat de prestigi. Mai l'Ausubel s'ha ensenyat a Cambridge, Harvard, Wisconsin, no. I posen aquesta barbaritat que diu Ausubel, que com els pares negres tenen baix nivell d'escolaritat, doncs no aprecien el seu valor. I ara se demostra que no, que això és racista, que és no sé què, que no té cap valor científic. Llavors demanem a tot el professorat que ha explicat en les universitats espanyoles
que per què ho han explicat o per què ho expliquen, que diguen per què, quina evidència tenien o quina evidència tenen. I clar, no hi ha cap, no? I així, mentrestant, generacions i generacions de nois i noies han anat generant aquest fracàs escolar. O la barbaritat que es diu a vegades de que els fills de pares maltractadors són futurs maltractadors, el qual no és només una falta de base científica, sinó és d'una inhumanitat tremenda a uns nens que estan patint. Els maltractaments de casa seva se'ls col·loca amb l'etiqueta de futurs maltractadors. Doncs molt bé, d'ahí surten una sèrie, una llista d'actuacions d'èxit. Qualsevol que tingui una actuació d'èxit, estigui en aquesta llista o no, té l'obligació de dir-ho perquè s'avaluï en la comunitat científica. És com si jo tingués una nova vacuna contra el Covid, millor que les que n'hi ha, tindria l'obligació de comunicar-ho i enviar-ho a avaluació científica. Per tant, aquesta llista és movible sempre que apareguin altres actuacions que siguin millors que les que en aquest moment n'hi ha. Una d'elles és grups interactius i això s'ho explicaran millor a les escoles que venen després, que són les que estan fent. Però ja avanço que grups interactius és de totes les formes d'organització de l'aula que hi ha al món, de totes, la que, amb molta diferència, dà millors resultats tant en els aprenentatges instrumentals, en totes les matèries, música, matemàtiques, etc., com en els valors, com en les emocions i els sentiments. Això de fer unes actuacions per millorar l'aprenentatge de la llengua, altres per millorar els valors, altres diferents per millorar les emocions. Sentiments no dic perquè estan oblidats en el sistema educatiu nostre. Pràcticament la moda d'educació emocional ha eliminat els sentiments quan són molt més importants els sentiments i especialment el sentiment d'amistat que totes les emocions juntes, les positives i, diguem, les negatives. Doncs no, les actuacions educatives d'èxit és en el mateix moment, en el mateix estan fent les tres coses. En aquests grups interactius que s'estan fent en escoles de nivell molt alt, de Cambridge, en faveles encara no pacificades, 2 faveles no pacificades de Rio de Janeiro, es fa el mateix, perquè tots els nois i noies neixen amb la mateixa sang i en el mateix dret a l'educació i amb les mateixes capacitats. És després la societat i el sistema educatiu el que el va col·locant a dalt i a baix, però no és per naixement. Llavors, si un professor o professora té 28 alumnes, deixa entrar 4 persones voluntàries, que a vegades són familiars, etc., fa 4 grups de 7, sempre heterogenis, i fomenta l'aprenentatge d'igual a igual, que s'ensenyin i aprenguin entre ells i elles. D'aquesta manera, aprenen 2, 3, 4 vegades més de la matèria corresponent, però a més s'estan ajudant i per tant estan aprenent valors. No és que hi hagi de fer una classe de valors i després, en comptes de fer grups heterogenis, marginar-los, segregar-los, els que més matemàtiques saben en un racó, no, això s'anà contra els valors. En la mateixa actuació de grups interactius s'està fomentant els valors i en la mateixa actuació de grups interactius s'estan desenvolupant emocionalment. S'aixequen pel matí, es miren al mirall i saben que arribaran a l'escola i es trobaran en un grup d'iguals que les ajudaran a resoldre, que les acceptaran, que els defensaran davant de qualsevol situació i generen amistat. De fet, el que més ens diuen al cap de 2 anys o més de grups interactius és aprenien 2 o 3 vegades més. I fèiem amics i amigues de veritat. Fer amics o amigues de veritat a aquestes edats, 0-18 anys, és decisiu, determinant al llarg de tota la vida. La investigació més important que tenim del món amb més dades va iniciar a Harvard l'any 38 i encara la continua longitudinalment amb milers de persones. I de les conclusions més clares, està en internet, està en Open Access, ho podeu consultar, de les conclusions més clares és que al llarg de la vida la major felicitat
el major desenvolupament emocional, de sentiments, inclús l'indicador de salut, això ho deixo a part de moment, més clau són les amistats. Són la qualitat de les relacions més cercanes. No parlo dels amics que tenim a Facebook o que tenim a... No, estic parlant d'aquestes 4, 6, 8 amistats que sempre les tens, encara que estiguis junt, que no has de mirar a l'esquena perquè no te trairan mal. Això s'ha d'educar des del principi i no en tallers d'amistats, perquè aquí tot ho convertim en tallers. Ara tallers d'educació emocional, ara tallers d'educació en amistats, si us plau, cap taller. Actuacions educatives d'èxit que mentre estudien física, mentre estudien història, estan desenvolupant també valors i estan desenvolupant aquestes amistats i en la major diversitat possible. Per suposat, en aquests grups interactius, els nois i noies d'educació especial se senten molt més potenciats. Aprenen molt més, fan més amistats, però també els que no són d'educació especial, també a l'ajudar-los a l'educació especial es desenvolupen molt més. Jo mateix vaig tenir bastants bones notes fins als 10 anys, però era des de darrera fila, amb un amic que es deia Goyo Asúa, acabàvem ràpid i el professor va dir entra un nen amb una necessitat educativa especial molt forta i em posa en el pupitre amb ell, els 2, 3 anys. Resultat, aquest nen va acabar una carrera universitària. Si l'haguessin tret fora a fer-li una adaptació curricular, mai hauria fet una carrera universitària. Segon resultat, jo he fet conferències a Harvard, a Cambridge, diverses de les millors universitats del món. Mai hauria fet una conferència a Harvard si no hagués tingut la sort que em posessin aquest nen amb una necessitat educativa especial tan forta com ell, perquè llavors m'obligava a esforçar-me. I sense esforç no hi ha desenvolupament de la intel·ligència. I aquest esforç va desenvolupar la meva intel·ligència acadèmica d'una forma que mai ho hauria fet jugant a barquitos com feia amb el Goyo Asúa. Tertúlies dialògiques. Les tertúlies literàries dialògiques, musicals dialògiques, científiques dialògiques, el que voleu. És molt senzill, per exemple, literàries. Es posen nois i noies, com ja veureu després, que us ho explicaran molt millor que jo, i molt més concretament, a més, llavors llegeixen les millors obres de la literatura universal, o les millors obres musicals, o les millors obres de matemàtiques o de ciència, etc., les llegeixen i les comenten entre ells i elles en diàleg igualitari. Allí no hi ha el professor o professora que diu la verdadera interpretació. No. Cada noi i noia, independentment del seu estatus o el propi professor o professora, dona la seva lectura, la seva interpretació de la obra que estiguin comentant. I així Ània va impressionar el 2011 en el Parlament Europeu dient quan llegíem l'Odissea van veure que la guerra de Troia des del punt de vista dels grecs. Ara que estem llegint la Eneida la veiem des del punt de vista dels troians. Això ens ha ajudat a entendre molt més les guerres. Fa un any i mig, a l'inici de la pandèmia, van començar a entrevistar a Ània i a algunes de les seves companyes i companys, així per tal. Estan amb 20 anys i estan en la universitat. El nen gitano, la nena marroquí, etc. I una persona extraordinària, Sara, va començar a fer aquestes entrevistes i veure realment els resultats que havia tingut el que un professorat intel·ligent dic perquè també se beneficia el professorat que fa aquestes actuacions d'èxit, perquè s'anima més i millora tot, entre altres coses, millora la seva salut. I així el president de l'Associació Americana de Sociologia va dir que les tertúlies literàries dialògiques demostren que Bourdieu estava equivocat en la distinció. Però, cuidado, són tertúlies literàries dialògiques només si es llegeixen les millors obres de la literatura universal, que tothom sabem quines són. Shakespeare, Les Mil i una nits, el Ramayana, l'Odissea, Virginia Woolf, poemes de Safo, etc. No si es llegeixen bestsellers. Això és una altra cosa. No està demostrat
que llegint els bestsellers puguin fer unes tertúlies que funcionin si algú demostra que fins ara totes les investigacions de neurociència demostren el contrari, que és molt diferent llegir a Shakespeare que llegir Harry Potter, per dir alguna cosa. Per què? Doncs perquè, com diu Kandel, el crack de la neurociència actual, després que va morir Rita Levi-Montalcini, tots dos premis Nobel de neurociència, només llegint un llibre ja ha canviat el nostre cervell, ja ha canviat la nostra biologia. Això de que la biologia i, per tant, el cervell és la base sobre la que s'edifica lo social, això diuen aquests conferenciants de neurociència i educació que o no saben de ninguna de les dues coses o saben de neurociència però no saben, diguem, d'educació. És totalment fals. Lo social, llegir un llibre, com diu Kandel, ja canvia el nostre cervell. Però depèn del llibre que escollim i depèn del llibre que llegim i, com ho comentem, canvia d'una manera o canvia, diguem, d'una altra. I el model dialògic de convivència, que és l'actuació per a millorar la convivència, és molt fàcil d'explicar, és molt difícil de fer. És potser l'actuació d'èxit més difícil de fer, però també és la que dona millors resultats. I és molt senzilla, és mobilitzar tothom. És una cosa que a vegades se tradueix en castellà per Fuenteovejuna i todos a una. O sigui que mobilitzar tots els nois i noies no ja perquè resolguin els conflictes, sinó perquè els prevegin i els eliminin abans de començar i des dels 0 anys. Res de justificar que mossegar és una forma d'expressió oral. No, és una agressió. Des dels 0 anys s'ha de fer, diguem, això. I això va ser el model dialògic de convivència que es va fer dins d'aquest programa científic de la Unió Europea fa bastants anys, i amb aquests diners públics i, per tant, és gratuït, el podeu utilitzar gratuïtament. I clar, el problema és, jo com mobilitzo a les 1.000 alumnes del meu centre, o els 300, Bueno, al principi és impossible, totes i tots alhora. Per això es creen els clubs de Valents Violència Zero. Si tens 500 alumnes a la teva escola i només mobilitzes a 5, cap problema. Aquests 5 fan d'escut, es posen davant del que vol fer qualsevol tipus d'agressió, del que sempre fa les agressions i sempre les mateixes persones. I aquí és un relat de la directora del col·legi, del col·legi institut, CEIPI Institut, diguem, més conflictiu del meu país, del País Basc, i un mail que em deixa, que ens va enviar i que em deixa que em posi aquí. Relat de la directora. Acaba de venir la tutora de tercer de primària a explicar-me que avui, a l'hora del menjador, un dels grans li ha estat anomenant puto negre a un nen. Llavors, tota la classe, supereducats, li han dit un per un que no els semblava el que havia fet. Inclosos els seus cosins. Havies d'haver vist com estava d'emocionada la professora. Diu que ha estat una passada. Jo m'emociono sentint aquestes coses. Em sembla genial pels nens, però també pels profes que veuen com les coses donen els seus fruits. Això que és el millor model de convivència del món, el que dona més resultat, ho podeu aplicar tranquil·lament, gratuïtament en les vostres classes. Nosaltres, jo dirigia el projecte, però tenia partners finlandesos, i a uns quants finlandesos se'ls va ocórrer fer una mena de còpia d'una part del projecte, posar-li un nom i vendre-la milions d'euros. Malauradament, hi ha gent que prefereix lo bueno, perquè el Kiva és bueno, pagant milions d'euros, que lo millor, molt millor que el Kiva, que és el model dialògic, perquè és gratuït. I sembla que el que és gratuït ha de ser pitjor que el que és, diguem, millor, precisament, i per això es dona gratuït, perquè ha sigut investigat en recursos públics. Bé, això és el que fem el CREA i som conseqüents, cosa a vegades difícil trobar a les nostres universitats amb això. Ja que volem una convivència pacífica, som el grup d'investigació, l'únic grup d'investigació de l'estat espanyol que van trencar el silenci sobre la violència de gènere i així se reconeix per part de la Unió Europea, per part de Harvard, de Cambridge i de totes les millors universitats del món.
Ho sento, però he arribat als 40 minuts, tinc aquí el rellotge i sou molt obedient amb el temps. La gent que em coneix ja ho sap. Moltíssimes gràcies per la vostra escolta.